Vam anar a veure El fantasma de l'òpera i només puc dir una cosa. Un 10. Les veus dels actors són impressionants, els decorats, brutals, i l'orquestra en directe ho eleva tot a un altre nivell. L'Anna i el Daniel, els protagonistes, espectaculars, sense paraules. Tant que quan va acabar l'obra vaig pensar, hi tornaria demà mateix. I per acabar-ho de rodonir, en sortir vam poder conèixer la protagonista, el Daniel ja havia marxat, i va ser encantadora. Jo ja l'havia vist fa 10 anys a Maricel i, un cop més, em va deixar amb la pell de gallina. Hi ha espectacles que no només es veuen, es viuen. I aquí us deixo un tastet de l'orquestra.